Sí? Hola, ¿qué tal? Restia dormia? Buah, sort-te't. Vinga, menja. Va, anem, ara aixecarem mati. Vale, vale. Aneu. Ara... Little bitty pretty one, come on and talk to me. Lovely, lovely, lovely one, come sit down on my knee. Tell you a story, it happened a long time ago. Little bitty pretty one, I've been watching you grow. Little bitty pretty one, come on and talk to me. Lovely, lovely, lovely one, come sit down on my knee. No! Tu, què ha passat? Sort-te't, tio! Ah! Sort-te't, Mat! Sort-te't! No, tio. Tío, andando igual. No, es un birro, San Colom. Venga, mira, mira. Who let the dogs out? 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 Tu, i què de piscina? Un xapa, no? Hòstia, si fots piscines en Cèlia? Ah, sí, quan fa tant de temps que no hi venim. Enguany no hem vingut en tot l'estiu. Hòstia, ni un sol perill, no? No me li quatre coses. Va, no, Anem-hi. No hi és. Aquesta ja s'endú anat cap a Madrid. Ja. Bé, és igual, li gravem un vídeo. No? Vinga, va, sí, Vinga, va. sí. Au. Bueno, Cèlia, me tenc content perquè me pensava que avui teníem un sopar, però veig que ja has partit cap a Madrid.
I res, però, que te vagi molt bé, espero que te vagi molt bé per Madrid, que tinguis molta sort i que pots estar segura que si podem vendrem. I perquè vegis que estem ben ensenyats, se va per tu. Más bonita que ninguna, ponía la peña de pie, con más noches que la luna, estaba todo bien. Probaste fortuna en 1996, de Málaga hasta La Coruña, durmiendo en la estación de tren, la estrella de los tejados, lo más rock and roll de por aquí. Los gatos andábamos colgados, Lady Madrid. Hola, Celieta. Res, només te volia desitjar que te vagi tot molt bé per Madrid, que te cuidis, sí, Javito, cuida-me-la, I aprofito molt l'experiència, esperaré una invitació aviat per venir a veure-te de Huesca i aprofitar aquest hidromassatge que tens en aquestes dutxes del teu pis. I nada, has de tenir en compte que m'he hagut d'aixecar molt pres per fer aquest vídeo amb els geners, però bueno. Valió la pena, no era necesario para estar contigo, amor. Tú eres una bendición, las horas y la vida de tu lado, nena, están para vivirlas pero a tu manera. Enhorabuena, porque valió la pena, valió la pena. Ei, Cèlia, què tal? Bueno, jo l'altre Matías i en Nando estic un poc indignat per l'avui, però bueno, no passa res. Jo te faig aquest discurset i res, desitjar-te que te vagi de molt bé per Madrid, que t'enyorarem molt, vale? Però tenen Javito, vale? Ho sabem bé, i res, ja saps també com ha dit en Mati que tot d'una que podem vendrem, vale? I si podem, d'acord? Perquè jo, fora la meva companyia de bailoteos, no seré res, vale? I sobretot espero que surtis un poc per allà i que quan veiem puguin cantar. Ayer la vi bailando por ahí con sus amigas en una calle de Madrid. Tan linda como el día en que la conocí. Fueron los días más felices para mí. Ayer la vi bailando por ahí con sus amigas en una calle de Madrid. Tan linda como el día en que la conocí. Fueron los días más felices para mí. Per tu, Cèlia. Salut! Ei, Cèlia, què tal? Com va això? He rebut aquesta carta teva, no sé si ho veus bé, però aquí posa Ministerio de Empleo y Seguridad Social. Cèlia Femení per allò, no sé com m'ha arribat això, però bueno, tot llegeix, d'acord? Cèlia Femení per allò, resident a Sant Llorenç des Cardassà i membre 2757 de l'INEM, paro, per qui no ho sàpiga. Vegi adjunta la següent informació. Motiu del seu atur. El seu atur va començar quan el senyor Toni Valle va aprendre anglès. Cosa que ningú esperava, però sí. Tens estimat d'atur fins que en Toni Valle se jubili. I quota d'atur 600 euros, dels quals se'n destinarà 100 al compte bancari 458 423 321. No és el meu, però també és del Toni Valle. Ara bé, no tot és negatiu. Vostè ha compartit 6.010 nits de festa amb el senyor Toni Valle, 6.010 rialles i somriures que diuen menys que les paraules, 6.010 moments per emmarcar i per guardar com un tresor. És així, doncs, que són també 6.010 quilòmetres de distància que et separen del senyor Toni Valle, el qual et desitja molta sort per Madrid, que ho disfrutis molt i, sobretot, que a partir d'ara, tu, com ell cita textualment, Eres mi rincón favorito de Madrid.
noches de verano. No hay nada como las ganas que te tengo. Noches en Siroco, Terracita, Santo Martín y ese bar de Tirso que